Imma. Sí, Ramon, amb el Pandiani heu decidit si us el quedeu o no. I per una altra banda, com està el tema de Verdú, la seva renovació? Bueno, amb el Pandiani aquesta setmana ens sentarem, parlarem. No hem pres una decisió, ho dic sincerament, són sensacions que un té. Jo l'únic que sí que puc dir, i es prengui la decisió que es prengui, que estem molt contents amb el Rifle, molt contents de la seva aportació aquesta temporada. Jo sé que la gent doncs, mira els minuts, en fi, totes aquestes coses, però la seva aportació, quan nosaltres el vam anar a buscar i li vam demanar una sèrie de coses i ell ens va transmetir, perquè per nosaltres és important el que ens transmeteix l'altra part, doncs que sí, que ens podia aportar el que nosaltres buscàvem d'ell. Jo et dic que l'objectiu quan acaba la temporada està complert amb ell. Vull dir, ho ha complert, però amb sobresalient. Sé que és un treball molt invisible, no? Coses que la gent no veu, però que nosaltres sempre li hem donat molta importància, tant la direcció esportiva com el cos tècnic del primer equip. Hem demostrat amb moltes decisions, de que el grup està per damunt de qualsevol cosa. I en aquest sentit, el Rifle, sobre la temporada que ha acabat, el seu comportament i la seva actitud i el que ens va portar dins d'aquest grup, pues, va ser molt bo. I el tema Verdú? I el tema Verdú, perdona, doncs... també el Joan ha tingut diferents reunions amb el Màgic. Sé que, bueno, que hi ha diferències, però penso que això us ho podria comentar millor el Joan, però pel que m'ha arribat també, no, anem pel bon camí. No? Existeixen diferències, però el Joan té moltes ganes de quedar-se. També entenc, com sempre dic, sóc una mica repetitiu, que hi ha tres parts i hi ha tres clubs, doncs que està en una edat que si li ve una oferta important, doncs entenc que la pugui, d'un altre lloc, la pugui ell valorar, també ho entenc, però també sé que ell té moltes ganes de quedar-se a l'Espanyol i de seguir sent un jugador molt important, no? I nosaltres, dins dels nostres recursos, estem fent el màxim esforç perquè el Joan pugui renovar. I no m'ha quedat clar el Lobato, si ja està fitxat, no, si hi ha interès, si no, aterrarà un dia d'aquests. Jo crec que està molt clar, rebobina. He dit que és un jugador, bueno, que és interessant, sí. Com altres jugadors del filial del Barça ja són interessants, perquè ningú negarà que tenen jugadors de qualitat. Hi ha interès, sí, que està fitxat en absolut, vamos, puc desmentir rotundament. Dues preguntes. La primera, la resta de renovacions, en quin punt estan? La Raúl Rodríguez, la de Forlín, la de Cristian Álvarez. I l'altra és, se sap ja la pretemporada? Com serà? On serà? Què es farà? Bueno, en quant a renovacions, va sortir una notícia que sí, que la confirmo, no? Que el tema de Raúl està molt, molt, molt a prop. No? Hi ha un principi d'acord, el principi d'acord amb el Raúl Rodríguez existeix. I en quant a Cristian i Forlín, doncs, amb Cristian tenim que tindre una reunió aquesta setmana amb els seus agents. També té molt bona voluntat per renovar. Soc optimista, realment soc optimista. Quan no tens molts arguments econòmics, doncs has d'intentar, a nivell de molt, com es diu vulgarment, a molt palique, no? Doncs intentar convèncer la gent de que és bo que el nostre projecte, que és molt maco, i ell també té ganes de continuar, i en Forlín doncs, està una miqueta més parat, però també és cert que té el contracte i finalitza d'aquí dues temporades. I la pretemporada, el primer inici, o sigui, la primera part de la pretemporada està definida, és com sempre. Ja podeu, doncs, segur que ja heu reservat tots vosaltres a Peralada, no? Estarem allà, estem molt bé, molt a gust, farem un treball important de molts dies perquè li donem molta importància a aquesta part de la pretemporada. Està aproximadament dues setmanes treballant molt fort físicament perquè l'equip agafi tots els conceptes i farem els partits habituals que es fan allà i després s'està pendent, que crec que aquesta setmana s'ha donat com a plaç màxim, doncs el fet de que es vagi fora de gira o no es vagi, no? Té que ser també amb unes bones condicions esportives i econòmiques, si no es farà. Vull dir, ha de ser algo que no per exòtic, sinó que crec que és una part molt important, fonamental
en la preparació d'un equip com l'Espanyol, la pretemporada, i hem de fer les coses ben fetes. Penso que si analitzeu les tres últimes pretemporades, veieu que estem seguint també un modus operandi molt similar, no hem sortit d'Espanya, bueno, menys el primer any que va passar el tema d'Itàlia, però la resta d'anys sempre hem intentat fer pretemporades doncs, on hi hagi molta tranquil·litat, on hi hagi, no tinguem que anar molt amunt i avall, però també entenc que si la proposta econòmica és bona per l'Espanyol, doncs es tingui en compte, però quan abans millor s'ha d'intentar definir aquesta segona part de la pretemporada.